I tenim amb nosaltres en Roger Canals, responsable d'aquests bucs d'assaig de la Sala Club de Mataró. Bona nit, Roger. Bona nit. Roger, per què és tan important pel sector cultural comptar amb espais d'assaig que siguin dignes? És important, jo crec, que això de dotar d'espais on el músic pugui realment crear espais on estiguin ben condicionats, que no puguin molestar els veïns, que puguin haver-hi espais d'intercanvi entre músics, on puguin sorgir projectes nous, complementar-se, no? Crec que és important això, que hi hagi uns espais on el músic pugui dedicar-se plenament a crear. Perquè quin funcionament doneu vosaltres amb aquests bucs d'assaig? Com funcionen? Com van? Dels locals són 17 locals, 15 dels quals són de lloguer mensual. O sigui, una banda o diverses bandes tenen llogat un espai on és seu i allà assagen. I tenim un espai que és per bandes que lloguen hores setmanals. Que així potser surt més econòmic. Surt més econòmic i el local disposa de backline, bateria, amplis de baix, equip de veus, i gent o bandes que estan començant nous projectes o que volen provar certs músics i així, doncs és més fàcil que comencin per aquí. Que no han de comprar tots els instruments i tot plegat, que ja els hi podeu cedir. O transportar. Vull dir que igual l'assaig és d'una o dues hores a la setmana, tenen allà el material, només venen, s'enxufen i ja toquen, no? Hi ha espais per bandes amateurs, novelles, per bandes professionals, i teniu de tot els bucs d'assaig? Hi ha de tot. Hi ha gent que es dedica i que té el seu espai i que es dedica professionalment a la música. Hi ha bandes que estan consolidant els seus projectes, vull dir que no viuen de la música però que té un pes molt important. I hi ha bandes que no, que és simplement el hobby de tocar. I a banda de tot això, teniu també com un component social, no? Sí, un dels locals, el més gran, que és de 70 metres quadrats, doncs els tenim en el projecte de Casa de la Música, d'aquí a Mataró. És un espai on hi passen diverses batucades, la Tribucada, la Big Band Jazz Maresme, i algunes bandes més així, que això el cedim de forma gratuïta. Molt bé. I està vinculat això al projecte de Casa de la Música. Molt bé, i per acabar, el factor F d'en Roger Canals, aquell ingredient que seria imprescindible per poder tirar endavant projectes com aquest, com el vostre. Crec que parteix un punt de la il·lusió d'engegar projectes nous, un punt de consciència de territori, de saber quines són les necessitats dintre del nostre àmbit de la música, quines són les necessitats que tenen els músics i quines mancances hi ha. I embarcar-se en els projectes per tirar-los endavant. Per tant, il·lusió, però també està el cas del que passa a casa. Sí, i aquest punt de facilitar espais, de donar recursos als músics perquè l'activitat musical de la ciutat així vagi creixent. Molt bé, doncs Roger, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per ser amb nosaltres. També felicitats per aquest projecte que ajuda a créixer la música de manera local i música que després serà segurament més global. Gràcies i fins aviat. Moltes gràcies.